quan encara era vigent la dita de Reus, París, Londres. El nou cicle de visites de Còdol Educació es trasllada fins al 1900, en què comença l'explosió del modernisme de la mà de figures com Lluís Domènech i Montaner i Pere Caselles, arquitecte municipal de l'època, i a qui la ciutat ret homenatge aquest 2018. La ruta del modernisme és una de les més emblemàtiques i de més trajectòria a la ciutat, però es tracta de la primera vegada que es presenta de manera teatralitzada. Després de 20 anys ens calia donar-li ja una nova imatge, una nova concreció, i per tant buscar tots aquells elements de sorpresa de la ciutat que n'està carregada, n'està a vessar. Com que enguany és l'any de la música a la ciutat, hem volgut també, doncs, una de les sorpreses és que hi haurà una banda sonora que acompanyarà, doncs, aquesta ruta i, per tant, podrem sentir amb el cor i sentir amb les orelles. Un altre dels afegits de la ruta és un concurs de fotografia. El 1903, Pere Rull va anunciar al Diari de Tarragona que regalaria una onça d'or a qui fes la millor instantània de casa seva. Ara Còdol emularà el concurs a través de les xarxes socials. El recorregut ha desvetllat altres curiositats de la ciutat, com ara el teatre que Domènech i Montaner havia de construir al Mercat Central. Un projecte que no el va acabar de convèncer i del qual es va acabar ocupant Ricard Magdalena. Tot plegat per satisfer un afany de coneixement sobre l'època modernista, convertit tant per reusencs com per visitants. Ho expliquen molt bé i és important. A més, molt científicament molt bé, però ho fan d'una manera divertida que t'agrada. Vinc de Barcelona, ella és de Mollet, som amigues, hem decidit passar un dia juntes, com fem altres vegades excursions, i ens hem decidit per Reus, doncs perquè teniu també molt modernisme, molts edificis modernistes. La ruta ha seguit fins a la Casa Navàs. Abans, però, fotografia de rigor davant de la Casa Punyet del carrer Llobera, que va ser encarregada per la família Iglesias Òdena. La ruta Reus 1900 es realitzarà cada dissabte i els visitants n'hauran de fer reserva prèvia.